Aquests events que fem aquí en el Laietà ens ajuden a fomentar els nostres valors d'esport i família. Avui ha estat un torneig de pares i fills, on han disfrutat d'un torneig de pares i fills on la marca Peugeot ha ajudat a fomentar aquests valors que intentem predicar aquí en el Club Esportiu Laietà. Esport i família. T'he de dir que jo i el papa ens anem a Roma perquè ens ha tocat un sorteig al torneu Peugeot que hem jugat junts. Y lo siento, cariño, pero me largo con Pablo 3 días seguidos a ver el mejor tenis del mundo. ¡Forza Lalle!